Avui prepararem conill amb samfaina. A continuació, els ingredients. Va, Jordi, comencem? Primer, posem oli a una cassola i afegirem alls sencers esclafats per tal d'aromatitzar-lo. En quan estiguin una mica rossets, els traiem. Que ha fet vida a 1000 ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat. Posarem sal i pebre al conill trossejat i a continuació el daurem a la cassola. Diu que està content, que tot va bé. Hi ha com unes coordenades. Diu que us ho ensenyi, que us ho posi al Google Maps, i diu que un dia de passada va fer nit en un poble i que s'hi va acabar quedant. Que és des d'aquí, Un cop hagin agafat un coloret maco, el reservem fora de la cassola. Vigileu amb el fetge, que es fa de seguida. des d'on escriu. Diu que té una casa lluny de tot i un 4x4 i quan baixa al poble ompli el rebost. Sabeu que En la mateixa cassola afegim les cebes, un avi que li fa pensar en algú, el pebrot vermell que li fa pensar en algú. Estimat noies i dones, i el pebrot verd, que els haurem tallat a quadradets no massa petits. però diu que amb aquestes coses ja se sap. Quan menys t'ho esperes és quan tens un cop de sort. Els deixarem uns 5 minuts abans d'afegir la resta. Que els hi va bé. Diu que Passats els 5 minuts, afegim el carbassó tallat a daus Diu que té una filla de 3 anys, amb els teus ulls, pare, que ell sempre li parla en català i fot molta gràcia perquè quan la posa al llit hi ha dies que confon. Bona nit i pantaló. i deixem coent uns 2-3 minuts. A continuació, hi posarem l'albergínia, també tallada a daus. Ara rectifiquem de sal Diu que vist en perspectiva té molt clar que qui no hagués estat i deixarem que les verdures s'estovin bé, uns 10 minuts aproximadament. Anirem afegint una miqueta d'aigua si veiem que s'enganxen a la cassola. Ara serà l'hora dels tomàquets. 2 tomàquets els afegirem tallats a daus i els altres 4 els ratllarem. Posant a lloc. Diu que des del porxo veu un cel que no te l'acabes, que la nit sempre surt a fumar. El Jordi també afegeix la branca. Diu que li sembla que tindrà més aroma a tomàquet, però això és cosa d'ell. Quan s'hi hagi de ser hi serà. Quan s'hi hagi de ser hi serà. Diu que un dia hi ha Ara serà el moment de les espècies. l'avisem amb temps, però que té llits de sobres. Afegim el comí, Un dia hi hem d'anar, que l'avisem amb temps, però que té llits el pebre vermell de la vera, Diu que un dia hi hem d'anar, els claus, l'avisem amb temps, però que té l'anís estrellat Diu que un dia hi hem i també els farcellets d'herbes l'avisem amb temps, però que té llits de sobres.
Decideixo ser feliç, obro el pit a l'imprevist, ja vull veure el que no he vist, abandono el cantó trist, decideixo ser feliç. I la salsa Worcestershire, o la salsa Perrins de tota la vida? Per roba estesa, que dirà a qui avui visc, decideixo ser feliç, i per fi veig Deixarem a foc més aviat suau fins que s'evapori l'aigua. i el neguit que fa el patí, decideixo Incorporarem ser feliç, els trossos de conill que tenim reservats. i el tresor més gran és allò que visc. Ja anem, Reguem per sobre amb el vi ranci estrella de la nit, negra tot el dia, ja anem, i removem una mica tot plegat per tal d'integrar tots els ingredients de la cassola. Deixem uns 5 minuts per tal d'evaporar l'alcohol del vi. Un cop evaporat, afegim aigua fins cobrir el conill i deixarem fent xup-xup suau durant uns 30 minuts. pillar el grup, no donar-me per vençut, sortir de Durant la aquests panxa del 30 bou, minuts on no hi neva podem ni aprofitar plou, per i endreçar aquests la al cuina món que canta o, per què no, el per subscriure't al nostre canal. I si vols rebre notificacions, no t'oblidis de clicar a la campaneta. trobo la rumba en la sardana, decideixo Ara sí, ja tenim el conill amb samfaina fet. Que us vagi de gust. melodia, que siguin un la nit i el dia, decideixo ser feliç, i per estil d'estilo, esperit del que he vist, ja anem, la santa alegria, estrella de la nit, negra tot el dia, ja anem, la santa alegria. Un conill amb samfaina d'escàndol. Salut i bon menjar!